Del 16 al 24 de setembre de 2005, la vila de Sedaví va viure en estat de festa. Durant 10 dies, els veïns i veïnes de Sedaví van aplegar-se fins a la plaça de l'Institut, la de Jaume I, o a qualsevol dels carrers de la vila, per ser partícips de l'expressió màxima del calendari festiu del seu poble. Música, ball, bona taula, esport, jocs, tot un seguit d'actes que amb la bandera de la Germanor van propiciar la convivència i l'alegria dels sedaviners i sedavineres. Aquest és, amb imatges i sons, el resum de la festa. Divendres 16 de setembre. L'encesa dels llums del recinte festiu va suposar l'inici oficial de les festes de Sedaví. El costum d'il·luminar tot el perímetre de la plaça de l'Institut es remunta al trasllat del recinte festiu des de la plaça a la seva actual ubicació. Eso lo hemos hecho nuevo porque cuando aquí inauguramos los barragones, anteriormente se hacía el pregón y salía el alcalde, pero al cambiarlo aquí ya quisimos quitarlo porque no queremos meter nada de política ni nada de eso y el alcalde pues no le acababa de gustar y esa fue la idea. Dimos la orden de encender las luces, lo quedamos como una cosa ya para siempre, hacemos un castillito y fuera. Malgrat la pluja, els sedaviners van voler participar des del primer dia de les seues festes populars. Així, el concert del grup de hip-hop Solo lo Solo, encara que amb retard, va delectar els seus seguidors amb els seus textos directes i sense concessions. Sí, sí. Solo, solo. Los auténticos jefazos. Todo el mundo lo sabe. Podéis alabar mi génesis. Yo hago deshago bajo el sol. La pluja, doncs, no va ser obstacle per obrir una setmana plena de moments festius. Dissabte 10 de setembre. Les multitudinàries paelles van encetar el segon dia de les festes patronals de Sedaví. Desenes de participants es van aplegar fins al recinte festiu per a fer la millor paella de l'any 2005. Tot sota un sol que va lluir de valent durant tota la jornada. La poca pluja caiguda en finalitzar el concurs de paelles no va ser suficient, malauradament, per a celebrar la festa de la Poalà, una tradició que arrela el seu inici molts anys enrere. Poc després de la celebració del gran torneig d'escacs interclubs, celebrat al Parc de l'Institut, va tenir lloc al Saló d'Actes de l'Agrupació Musical Santa Cecília de Sedaví, l'edició número 24 del Festival de Bandes de Música. En esta ocasió, els aficionats van tenir l'oportunitat de gaudir amb les peces interpretades per la banda primitiva de Benetússer, el Centre Instructiu Musical de Castellar o Liberal i per la pròpia Agrupació Musical Santa Cecília de Sedaví. Per tancar el programa de dissabte, l'Orquestra Coliseum va oferir una moguda actuació al Parc de l'Institut davant dels seus conveïns, amenitzant la primera jornada d'espectacles nocturns de les festes de 2005. Diumenge 18 de setembre. La cita amb la diversió es va repetir la nit de diumenge gràcies a Disco Piràmide Show. Una cita que van aprofitar els veïns i veïnes per continuar passant-se-ho d'allò més bé als seus barracons. Uns punts de trobada que en alguns casos ho són des de fa més de 20 anys.
Pues començarem un primer barracó que el muntarem en un solar que havia en la plaça. I a raïs d'aquell barracó s'anaran afegint altres barracons. Hasta sumar els 120 barracons que hi ha avui en dia. Evolucionar en quant a barracó, participació de barracons, això sí. Perquè abans érem a lo millor 12 barracons i ara no som pues 100 o 100 i algo, 112 aproximadament. Mi primer año. Muy bien. Dilluns, 19 de setembre. La vesprada de dilluns va tenir com a protagonista el campionat de truc, domino i parxís, amb la celebració de la primera ronda de la competició. Després del sopar, va arribar el torn de la diversió amb l'espectacle Lluvia d'Estrelles i la seva nòmina de cantants, humoristes i ballarins. Com cada nit, la música es va combinar amb la diversió particular de cadascun dels barracons. Dimarts, 20 de setembre. La jornada festiva va començar amb la continuació del campionat de truc, domino i parxís. A la nit, tot el protagonisme va ser per a l'espectacle de la Macrodisco Millennium. Xiquets, joves i no tan joves, s'apuntaven a la festa tant a la pista de ball com als barracons, que volien diversió amb tota intensitat. Bàsicament, són sopars i, bueno, el cap de setmana, pues, cada un se munta la seva musiqueta, la seva història, sí, n'hi ha molt bon ambient. Dimecres, 21 de setembre. El dimecres 21 de setembre, junt a la continuació del campionat de truc, domino i parxís, es va celebrar una simultània d'escacs organitzada pel Club d'Escacs El Drac Negre. Poc més tard, el Club de Gimnàstica Rítmica de Sedaví va oferir un seguit d'actuacions de les seues integrants, des de les més menudes a les majors, que van demostrar les seues capacitats gimnàstiques davant el nombrós públic. Després de la gimnàstica, va arribar el torn de l'Associació Flamenca Andalusa. Ball, cant i toc van delectar la gran quantitat d'aficionats al flamenc reunits al recinte de festes. Per una nit, el cor andalús de Sedaví bategà més fort que mai. Dijous, 22 de setembre. Dijous va ser el dia dels xiquets, gràcies als actes que es van desenvolupar al Col·legi Públic Sant Clemente. El primer d'ells va ser una monumental xocolatada acompanyada d'ensaïmades que van gaudir tant els nanos com les seues mares. Amb l'estómac ple i les piles carregades, els xiquets van disposar-se a participar de la diversió oferida per la representació de teatre infantil. Els xiquets van tenir l'oportunitat de participar de forma directa gràcies als jocs i activitats que van proposar els actors i actrius d'aquest divertit grup teatral. Han hecho juegos, lo del virus, y después han hecho eso. Lo que más me ha gustado ha sido el tren que hemos hecho y también lo del animal. La quota esportiva del dia, junt al torneig d'escacs per a menors de 14 anys, la va completar l'onzena edició del Trofeu Verge del Roser, organitzat pel Sedaví Club de Futbol. Més festa per la nit. En aquest cas, de la mà, una jornada més de Macrodisco Millennium.
amb un espectacle de gogós i striptease. Complida quasi una setmana de festes, els sedaviners es preparaven per a gaudir del més intens cap de setmana, el que tancava les festes de 2005. Divendres, 23 de setembre. A falta de 3 dies per concloure les festes, va arribar el torn de l'homenatge als majors de la vila. El tradicional dinar va tenir lloc a la veïna localitat de Massanassa. Més de 700 persones s'aplegaren fins a nit junt a tots els regidors de l'Ajuntament per celebrar el seu dia. Per què? Pues que hi ha molta unió en tot el poble. I me pareix una cosa fenomenal. Una festa l'any que tenim, doncs molt bé. Més tranquil·les que mai, perquè visquen la plaça i ara les fan allà fora. Tranquil, quan volem festa anem a buscar-la. A les 6 de la vesprada va arrencar la gran cavalcada que va travessar tota la vila fins a arribar a la plaça Jaume I. Disfresses i carrosses de tota classe van animar a grans i menuts que ompliren els carrers de Sedaví. Bueno, somos la Peña Flamenca de Sedaví, que es una de las grandes peñas que hay aquí en la Comunidad Valenciana, con un cuadro de cantadores, lo que ninguna tiene, y mira, hacemos lo que podemos y sobre todo por nuestro pueblo, por Sedaví. La nit reservava als milers de persones que omplien de gom a gom el recinte festiu l'actuació de l'orquestra Arco Iris, un conjunt de cantants i ballarins que van obrir-li el camí al reconegut cantant valencià Juan Bau, que va captivar el públic amb les seues interpretacions. Devuélveme los besos de sus que me robaste. Sí. L'entrega de Juan Bau va ser reconeguda pel nombrós públic que hi va assistir, entre els quals es trobaven seguidors ben fidels del popular intèrpret valencià. No, por la pata, mis ojos ven de color, jugando sin pensar, esperando la llamada de mi amor. La jornada festiva, no obstant, va tenir un color molt diferent, molt més divertit. Moltes persones disfressades dels més cridaners vestits varen prendre el recinte festiu per a participar en el concurs de disfresses, el resultat del qual es va fer públic després de l'actuació de Juan Bau. Molts i molts variats temes, cadascun d'ells amb una motivació concreta i, en alguns casos, amb un intens treball previ d'elaboració de les disfresses. Així situem-se en la manxa. Situem-se a la manxa i tenim els molins. Llavors està Don Quijote, Dulcinea, Sancho... Aquesta ambientació de l'obra de Miguel de Cervantes es va fer amb el primer premi del concurs, gràcies a la seva originalitat i a la perfecta execució de la seva indumentària. Dissabte, 24 de setembre. L'ofrena a la Mare de Déu del Roser, la vesprada de dissabte, va significar un any més l'homenatge dels veïns i veïnes de Sedaví a la seua patrona. Les ofrenes florals de les diferents associacions de la vila ompliren de color la façana de l'església de la Mare de Déu del Roser, en el que va ser una demostració de fe i religiositat dels sedaviners. En acabar l'ofrena, la festa es va traslladar de nou al Parc de l'Institut, que va acollir la darrera cita musical de les festes. Rosa Maria Luján i Extrem Magic Show van calfar l'ambient per a l'actuació dels verdaders protagonistes de la nit, Los del Río. El grup, internacionalment famós per la cançó Macarena, va deixar molt clar com d'encantats estaven d'estar a Sedaví. Sí, Sedaví. Qué maravilla. Que te lo juro que me siento lo mismo que en mi Sevilla. Que vaya una mujer guapa, te lo vuelvo a
Group Sevilla va a fer una completa repassada a tots els èxits de la seva llarga trajectòria. Una volta acabada l'actuació, encara quedava molt de temps per a esgotar les últimes hores de festa, per a gaudir amb amics i veïns d'unes festes que un any més van fer de tot el poble de Sedaví una sola veu festiva. Diumenge, 25 de setembre. El darrer dia de les festes es va iniciar amb la celebració d'una solemne missa a l'església de la Mare de Déu del Roser, cantada per la coral Virgen del Rosario de Sedaví. Poc després de la missa, es va disparar una mascletà a la plaça de Jaume I, a càrrec de la pirotècnia Ricardo Caballer. L'olor i el soroll de la pólvora van...